Justícia ambiental no és més que parlar del reflex o la conseqüència que té a nivell ambiental planetari el model de desenvolupament predominant actualment. La vida sorgeix al planeta amb els microorganismes i que són ells els que modulen el clima i fan possibles les condicions que ens permeten ser aquí avui, però per mi també era més important que ens adonem de la vulnerabilitat de l'ésser humà al planeta a través de, sobretot, la crítica i el qüestionament de la cultura antropocentrista i individualista en la que vivim als països suposadament del primer món. Estudiar la justícia global és fonamental per estar connectats amb el món amb el que vivim.